Això que molts me diuen a mi, escolta, quan aneu de veritat, avisa'm. Doncs no hi serem a temps d'avisar-te, perquè estem en una situació tan de debacle nacional que ens hem de mobilitzar abans de que ningú ens avisarà si no som nosaltres mateixos. Vull que sigui mobilització, però basada sobretot en les conseqüències de la nostra dependència. La independència, més enllà de reivindicacions històriques o nacionals, lingüístiques, identitàries, etc., que una mica n'hi ha, és sobretot servei. I per tant jo voldria fer entendre a la gent de l'Assemblea, i em sembla que ho entén molt bé, que a partir d'ara ens hem de posar al servei d'aquelles conseqüències de la dependència. Tot això ho hem de fer amb les eines que nosaltres tenim, que evidentment no són de poder polític ni econòmic ni res, però tenim el poder de la ciutadania i l'hem d'utilitzar per això.